Senyor Chalo. Bueno, yo voy a preguntar a la señora Gloria que ha pensado en ponerse a la tarea con los casos. Yo suponía que hubiera un lindo piso, quizás es una mayor, por donde la carretera, por la escalera y luego volvemos abajo. O sea, esta punta que está muy aquí, luego no tenemos que bajar la carretera, pues es que se van. Alguna cosilla, que hay más cosas, como meterte dentro de una cosa que es un bloque de piso, donde mandan los convenios que hay adentro o acuerdos que lleguen los comunitarios. O vas a poner un vigilante en cada escalera, si los perros bajan por la escalera o vas a poner el papel. Yo creo que todo eso es un poco para hacer. Esa es la primera idea. Ese punto se tiene que modificar realmente, ¿vale? Luego, seguramente se va a pedir a la persona que suba al ascensor, si va con un perro, el acompañante se lo permite o no. Tiene que subir con el ascensor, no quiere hacerlo, usted no quiere ¿Cómo te vas a poder meter en un piso que es propiedad privada? ¿A mandar en qué? propiedad privada no tiene ningún problema, es un uso de la Entonces, ¿qué haces? Yo te pregunto, en los bloques del piso comunal manda la comunidad y el ayuntamiento, como ponemos el suelo, tiene más que eso. Nadie quiere mandar la comunidad. ¿No? Vamos a ver si quiere mandar. No, a ver, es que también os digo un poco detallado con otras cosas. A ver, mire, esto ya se ha comentado antes, es un punto que se ha hecho en la aprobación inicial, que hay alegaciones sobre este punto en concreto. Han habido alegaciones, se tienen que responder, y lo más seguro es que se va a modificar este punto y el tratamiento de este punto. Cuando sea después ya se dará la respuesta para aquí sabrá. Yo no puedo decir levantado al señor alcalde, ya quien sea, que de la puerta para adentro no decía ninguna ley, ni alcalde, ni todos los que mandáis secretos que nos representáis en contra de la pobreza. Eso hay que quitar la cabeza a la señora y a quien sea. Porque yo personalmente voy a mentir a mi casa entre nadie y yo no puedo entrar. Porque tendré que mandar judicial para entrar. Seguro que dentro de su casa no se va a meter nadie. Hombre, los asesores están en la calle o están dentro de la casa. Vamos a ver. Es una convivencia diferente. Hay una cosa que es más. Los perros que van por la calle y todos ya aparecen mierdas y todas peoras o cagadas y mierda. Aquí no te queda el campo, porque tienen que llegar aquí en la plaza, o en la avenida Cataluña, o en la calle o lo que sea, donde la gente normalmente, eso que tiene que preocuparse y hay que preocupar a los perros, no los propietarios. Pienso que ha quedado claro su preocupación en este punto y a ver, sí, sisplau, abans de donar la paraula a la Núria. No, jo, a veure, ja és com un debat una mica mort. El que no es pot fer de la participació és folklore. I a més a sobre fer demagògia i mentir a la població. Els consells locals de la comunicació, com el Consell Municipal de l'Educació, sempre tenen la competència última de l'alcalde. És el que té la responsabilitat. I ell delega sobre el regidor com a responsable que ell consideri. I hi ha una presidenta, que és el que hi ha el responsable polític, que tenen la responsabilitat de convocar i de vetllar perquè la normativa es compleixi. No digui que és la ciutadania ni són aquells membres que són locals els responsables perquè aquest Consell no ha funcionat i és responsabilitat vostra. És a dir, reconeix que heu estat incapaços de tirar endavant el Consell de la Comunicació perquè no us ha interessat. Com no ha interessat del nou, hi ha una veritable participació ciutadana, perquè és allà on la ciutadania podria intervenir realment amb la política d'aquest poble. Però això no interessa. El que interessa és veure si posem fanals o no a la palanca. Això sí, fer folklore, fer propaganda, fer... Sisplau, concreti tots i no faci vostè el discurs polític aquí. No, evidentment, Perquè té 3 minuts quan ell dona una informació falsa sobre el que és el funcionament d'un Consell, doncs evidentment sortiré i la debatré, perquè el que ens pot és distorsionar ni confondre la població amb el que és la participació. Perquè si no, al final la gent no es creu res, evidentment. Com es pot creure amb la participació, amb el funcionament que està diari? No, vostè la ciutadania la volen per votar, per la propaganda política, però no la volen per donar serveis. Ni tan sols... Sembla que ja ho han repetit dues vegades, ha quedat clar, si cas no donem la paraula al secretari.
Bona nit a tothom. Jo el que venia a preguntar és quin pensament teniu de les voreres per a la gent menormàtics? Vull que a veure, qui és que me digueu, a veure, quin pensament teniu per fer les voreres? Vull que me doneu una resposta. Perquè jo me trobo amb la meva senyora, que anem amb el carro, pum, aquí no podem passar. Pum, aquí no podem passar. I no podem passar. Li vaig comentar amb un de vosaltres, i em va dir, saps què em va dir? Que vingués aquí a l'Ajuntament i anéssim amb l'aparellador. Jo no sé per què venia aquí a l'Ajuntament amb l'aparellador. Jo et demano, per favor, que me digueu alguna resposta, que s'arregli, que facin alguna cosa. Esclar, jo soy una senyora que té un bar allà a casa seu i jo estic pagant un bar. Hombre, por favor, ¿qué pasa? ¿Vale? Vull que me doneu una resposta, perquè no es fa res sobre això, ni vosaltres, ni els altres, ni ningú. Només el que es fa no, perquè és llei, no? Però això, ja ho poso tot, ja ningú es preocupa de res, i ja estic fins a l'economia, ja d'això, esperant. Perquè és que jo m'hi trobo ara m'hi trobo, ara ho veig. Vosaltres no ho digueu. Us donaré la meva senyora amb el carro i anem vosaltres amb ella. I a veure si penseu vostres. Això no m'he dit que me doneu una resposta, que feu alguna cosa. Bé, Pere, em sembla que ha quedat molt clar la teva inquietud i si no és l'Ajuntament que va fer tot el que podríem fer en aquest sentit, que dintre del nucli tenim punts que estan molt malament i que inclús també hi ha tot un projecte redactat que fa temps de consultació de barreres arquitectòniques i per una cosa o per una altra no s'ha anat tirant endavant. Però crec que sí que és necessari que ho fem això i que es tornem a plantejar aquest punt i comencem a fer, si no és tot, començar a fer actuacions puntuals amb els puestos en què sigui més urgent per al volum o per al trànsit de persones en disminució que passin per aquestes zones. Espero complir, sobretot, complir-la. I no, hauré d'agafar una altra norma? No, jo no